cotxe. En aquest grup de Telegram d'Eivissa és habitual veure particulars que lloguen els seus vehicles, cotxes que en alguns casos tenen 20 anys, com aquest SEAT de l'any 2002 que s'arrenda per dies o setmanes. Fins i tot s'anuncien empreses de lloguers de cotxes de dubtosa legalitat. Optar per aquests vehicles té riscos. Nunca sabes qué es lo que te va a pasar, te puedes quedar sin vehículo, ese vehículo no sabes en qué estado está, no sabes qué seguro tiene, y bueno, pues corres un riesgo bastante importante. Segons la PIMEF, l'intrusisme és habitual tots els estius, no només de particulars, sinó de gent que munta petits lloguers de cotxe il·legals. Hay muchísimos, ¿no?, que adquieren una cantidad pequeña de coches y que los están ofreciendo. Un intrusisme que, segons les empreses de lloguer, no existeix per la manca de vehicles, que han set suficients fins i tot en els mesos més forts. La crisi de subministraments va fer que a principis de temporada les empreses d'Eivissa comptessin amb una flota més reduïda, però en agost han arribat a tenir 22.000 cotxes, gairebé el mateix nombre que el 2019. Una xifra que la patronal considera adequada si es té en compte que a l'estiu circulen 180.000 vehicles a l'illa. Hay que tener en cuenta que el porcentaje de vehículos en la isla es mínimo y que yo creo que el problema está en mucho vehículo que viene de la península. Els lloguers de cotxe defensen que no han pujat preus i que el vehicle més senzill pot oscil·lar entre els 30 € al dia en temporada baixa als 80 de l'agost.